En aquests moments a les illes hi ha 112 pacients ingressats en Covid-19, 7 a les unitats de cures intensives. La pandèmia dona així de moment una treva als hospitals, però encara manté en escac l'atenció primària. En alguns centres de salut, assegura la consellera Patricia Gómez, aquesta setmana hi ha fins a 5 metges positius i per tant a casa seva, ja que en el seu cas, com a personal sanitari, no se'ls permet tornar a la feina fins que tenen un antigen negatiu. A aquests se sumen els que estan de baixa per altres malalties. Ara mateix, un 10% del total de la plantilla hi està. Això és gairebé el doble del que seria habitual. Unes dades que afecten les llistes d'espera i el temps de demora per veure el metge de família, que en alguns casos és superior a una setmana. En el cas dels hospitals, si en el 2019 els pacients havien d'esperar 33 dies per veure l'especialista, ara en són 58. Pel que fa a les operacions, s'ha passat de 79 dies a 139. Haurem d'augmentar unes 155.000 consultes en el primer any i uns 367.000 actes mèdics en general, el que són intervencions quirúrgiques, consultes i proves diagnòstiques. Clar, per fer tot això necessitem no només el doctor, sinó també a les persones que ho puguin fer. No? I per això assegura que seran necessaris al manco 2 anys per regular la gestió, ampliar l'activitat també als hora baixes i la col·laboració de les clíniques privades són clau, diu, per fer-ho possible.